La República Catalana comença aquí. Granollers per la independència. Primàries Catalunya. Granollers està dormida, i està dormida perquè fa 16 anys que tenim un alcalde que no vol que Granollers participi del debat nacional, no vol que Granollers participi de la política nacional a Catalunya. A ell li convé que Granollers sigui un punt més on les coses passin, on es pugui donar 4 mans, es pugui fer 4 abraçades, 4 petons i ja tinguem el govern solucionat. Nosaltres el que plantegem és que Granollers sigui una ciutat important a la nova República Catalana, i perquè sigui una ciutat important a la nova República Catalana hem de formar part i hem de ficar-nos en el debat, hem d'introduir-nos en el debat i hem de fer que Granollers sigui un baluard d'aquesta voluntat de llibertat i d'independència per la República Catalana. No ens serveix aquesta Granollers dormida, aquesta Granollers que no participa del debat nacional. Necessitem que Granollers s'impliqui i s'impliqui de forma conscient en aquest debat i en aquesta voluntat d'alliberar-nos.